Per què hi ha gent més intel·ligent que d'altres? La intel·ligència depèn de la mida del cervell? Aquesta és una pregunta que és molt interessant i és molt bona perquè al principi, els primers estudis que es van fer ja en el segle XIX pensaven que tindre un cervell més gran i amb més neurones era un factor molt important. Però avui en dia sabem que això és molt més complex. Per exemple, hi ha animals que tenen el cervell més gran que el nostre, com l'elefant africà, un cervell 3 cops més gran, 3 cops més neurones, i no per això diem que sigui més intel·ligent que nosaltres. Els estudis més recents el que han vist és que no és tan important el nombre de neurones que tenim, sinó com estan connectades entre elles. I és d'aquesta manera com un cervell, al ser més intel·ligent, el que fa és repartir una tasca per resoldre un problema en una xarxa neuronal on tenim totes les neurones connectades i al repartir la tasca de manera col·lectiva fa que la resposta sigui molt més ràpida i és més eficient. I això és molt interessant perquè el cervell és molt plàstic i les connexions entre les neurones es van modificant al llarg de la vida. I pel mateix motiu que una persona pot anar al gimnàs per millorar la seva condició física i fer que el múscul treballi de manera més eficient, podem fer el mateix amb el cervell, sigui amb l'aprenentatge o amb experiències noves. Tots aquests estímuls fan que les xarxes neuronals siguin molt més eficients, una millor connectivitat i tots puguem ser més intel·ligents.